Sembla ara que estem tots microforats, que és un verb que he après avui. Si us sembla, començaríem amb aquesta primera taula rodona, que fa referència precisament a un dels, o primer, dels pilars del govern obert, que és la transparència. Dèiem en la intervenció inicial, i perdoneu perquè potser em repetiré, perquè lògicament, diguem-ne, he hagut de fer la intervenció inicial, dèiem que tot allò que fem, no només en la vida personal, que és evident, sinó en la vida col·lectiva, en la vida pública, l'administració s'ha de poder explicar. Eps. Bé, s'ha de poder explicar amb la cara ben alta, obertament, i s'ha de poder explicar des de tots els punts de vista. Recordeu que dèiem s'ha de poder explicar el què, s'ha de poder explicar el com, s'ha de poder explicar quan i per quan, no? I això lògicament ens planteja reptes a les organitzacions, reptes als procediments, reptes a la comunicació que es pugui fer des dels ajuntaments, etc. No? Per tant, el govern obert inclou des d'una actitud personal fins a uns canvis estructurals, fins també canvis en diverses àrees, com per exemple aquesta que ara deia de la comunicació, que potser moltes vegades, diguem-ne, és la baula que lliga allò que es fa des de l'administració amb allò que perceben els ciutadans. Estem, doncs, en un moment, si em permeteu dir-ho així, un punt fundacional respecte a tots aquests temes, i per tant els moments fundacionals tenen unes gotes de passió i entusiasme i unes gotes d'incertesa i de dubtes, no? I per tant intentarem ara, amb aquesta taula rodona que farem, intentar posar entusiasme i minimitzar els dubtes. Penseu, a més, que l'administració pública de Catalunya té per davant un repte gegantí i magnífic, que és probablement la construcció d'un nou estat. Tenim l'oportunitat de fer les coses diferents. I aquestes oportunitats només passen una vegada, no cada generació, sinó una vegada, diguem-ne, cada molt, molt, molt temps. Tenim un exemple recent que ho ha sabut aprofitar, Estònia. Estònia és probablement avui l'estat del món, fins i tot, que ha sabut fer més ràpidament la conversió d'una administració clàssica, a més, diguem-ne, postsoviètica, pesada, etc, etc, amb una administració hiperàgil, amb una administració gairebé sense papers, amb una administració 100% digitalitzada, amb una administració mega flexible, etc. No? Per tant, diguem-ne, tenim miralls on fer-nos, no? I per tant, aquesta oportunitat que nosaltres tenim, crec que no només nosaltres, que evidentment, sinó les generacions que vindrien després, no ens perdonarien que si tenim l'oportunitat, com així és el desig de moltíssima gent, de construir una cosa nova, que no ho fessin bé. I per tant, diguem-ne, aquest és, sens dubte, un dels principals reptes que ens enfrontarem com a país dels propers anys. Per parlar-nos de tot això i per parlar d'aquest primer pilar, que és la transparència, tenim aquí tres persones, que ara els hi seguiré la paraula. En primer lloc tenim el senyor Jordi Foz, que és secretari de Transparència i Govern Obert del Govern de la Generalitat de Catalunya. Bon dia. Tenim el senyor Xavier Forcadell, coordinador general de la Diputació de Barcelona. Bon dia. I tenim la senyora Sandra Lomas, membre de la xarxa d'innovació pública i també responsable de la transformació digital, ordenació i desenvolupament professional del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Amb ells, doncs, al marge, diguem-ne, de la seva intervenció que ara faran, jo sí que els hi demanaria, diguem-ne, una pregunta marc o una pregunta base, en el ben entès que em donaré per satisfet si no me la contesten, diguem-ne, íntegrament, si només em fan una referència. És a dir, fins a quin punt la transparència, que a ulls de tothom, diguem-ne, és una virtut a defensar, fins a quin punt la transparència pot ser també, en segons com, una rèmora pel funcionament ordinari si no som capaços d'organitzar-nos o d'estructurar les nostres organitzacions precisament a aquest objectiu. Jordi. Bé, jo soc secretari de Transparència del Govern Obert i, per tant, la meva tasca de vegades faig la conya de que soc com una mica un comercial, no?, de la transparència. Per tant, posar sobre la taula les rèmores sempre em costa, però segur que n'hi ha, no? I n'hi ha per diferents motius. Que una mica té a veure amb el que ha explicat l'Ismael, és a dir, la forma de funcionar el govern i la forma d'entendre la política durant molts anys ha estat una.
I en part era així per motius legítims. Hi havia d'altres que potser no eren de legítims, però en part era així per motius legítims. Utilitzar la transparència implica un canvi de cultura d'una tradició molt llarga, i això implica picar pedra, implica canviar les coses, implica que les coses grinyolin d'entrada, i per tant això no és fàcil. Implica concebre la política dins dels partits i en relació amb la ciutadania d'una forma diferent, no? Utilitzar el poder d'una altra manera, i això se n'ha d'aprendre i se n'ha de veure les virtuts. Hem de trobar els incentius i comprendre que el que acabem guanyant és molt més del que acabem perdent. I després hi ha una altra rèmora important, i és que, com ha explicat molt bé l'Ismael, ara algunes de les barreres que hi havia al govern obert han desaparegut. O potencialment han desaparegut, perquè els sistemes d'informació encara no els tenim. És a dir, els tenim potser en algun àmbit, en contractació pública els tenim molt més que en subvencions. I en subvencions potser els tenim una mica més que en la presa de decisions o amb la petjada normativa. És a dir, ara hi ha molta informació que no la tenim informatitzada, que no premem un botó i és accessible per la ciutadania. Subministrar als ciutadans encara té un cost. I és que què passa? Se sentia o no? Val. Perfecte. Subministrar als ciutadans, aconseguir-la, tenir-la, estructurar-la, encara no és una cosa fàcil. I aquesta és una de les crítiques que a vegades jo em trobo, no? És que el cost que té construir un sistema d'informació, estructurar la informació per publicar-la a l'agenda, informar i tenir tota la informació endreçada per poder publicar la contractació, és un cost i un temps que perdem i que no el destinem a prestar uns serveis als ciutadans o a millorar la vida, la qualitat de vida dels ciutadans, o des d'una perspectiva política a fer política i explicar-nos i a comunicar. Jo crec que això té un punt de cert, però que no és del tot cert, i crec que els guanys són molt superiors als costos. Per què? Perquè un cop ho has fet, i això l'Ismael també ho ha explicat, un cop has endreçat, i no tenim més remei que endreçar-ho, i no tenim més remei que construir una administració tecnològica i digital, l'estalvi de feina també és molt important, i el coneixement que adquirim també és molt superior al que teníem anteriorment, i les nostres decisions són molt millors que les que preníem abans, i per tant també des d'una perspectiva purament política, la nostra capacitat de fer política, d'incidir en la ciutadania i de millorar la vida de tots és molt superior. Molt bé. Molt bé, jo crec que ho ha explicat molt bé el Jordi, per tant jo comparteixo bona part d'aquesta reflexió. Si de cas, l'única cosa que jo afegiria també des d'una perspectiva més institucional, són dos elements que jo crec que no s'allunyen, gaire, sí, diguem-ne, sí, d'aquesta, diguem-ne, disjuntiva que el moderador plantejava. Certament, el tema de la informació, de la construcció d'aquestes bases d'informació, és un repte legislatiu, però jo crec que fins i tot és un repte obligat per la presa de decisions. Si no tenim bases d'informació ben consolidades, ben transversalitzades, costarà després també poder-hi, diguem-ne, prendre decisions a tal efecte. I molta d'aquesta informació hi és, però no hi és d'una forma transversal. I aquí, diguem-ne, la utilitat del que estem parlant, no hi és d'una forma transversal, ja no entre diverses administracions, sinó tot sovint dintre de la pròpia, diguem-ne, organització. Per tant, jo crec que aquest element em sembla especialment útil. Pel que deia, diguem-ne, rèmores o anomalies que el propi sistema pot acabar generant, com interpel·lava el moderador. Bé, jo crec que necessita, i ara s'hi referia també abans a l'Ismael, ara ho feia el Jordi, jo crec que necessita també un exercici de maduresa, i aquesta maduresa probablement també la donarà el funcionament, diguem-ne, ordinari del sistema. Ara estem en moments de canvi, i el moment de canvi sempre acaba generant aquestes primeres dificultats. A què m'estic referint? A fer un exercici de que la transparència no és merament una obligació de volcar dades, i s'ha dit, de volcar dades, i que aquestes dades siguin lliurement interpretables, això ja està bé, però que després ens serveixin per fer, diguem-ne, un discurs de mirada baixa. Si la transparència, en el fons, i avui quan s'analitza quina és d'aquells portals de transparència la informació més sol·licitada, més analitzada i més mirada, s'acaba reduint els sous, i el debat l'acabem reduint als sous, probablement entre tots plegats no estem fent tampoc un exercici de maduresa. Si l'acabem només situant en un terreny d'obligacions cap als electes, i ho dic perquè aquí
doncs veig també electes de diferents, diguem-ne, nivells de musculatura demogràfica, diríem, pels municipis. El debat el situem només en els sous, en el que cobren, en tot allò que han de fer transparent, en el que han de posar-hi sobre la taula, alerta perquè ens estem fent un flac favor tots plegats. També, per tant, jo crec que necessita un cert exercici de maduresa, necessita un cert exercici de temps, necessita un cert exercici, diguem-ne, de que la transparència no acabi sent tampoc només una visió molt esbiaixada o molt concreta o molt parcial del que és la seva veritable funció. I després, i per acabar aquesta primera intervenció, doncs no puc deixar també de fer referència a una altra realitat, que és que la transparència hauria de ser, si l'analitzem, jo crec que és la lògica també, des del sistema institucional català en el seu conjunt, una transparència molt equilibrada, no de diferents velocitats, no uns governs, sigui el govern nacional o sigui el govern, diguem-ne, locals, diguem-ne, d'un tamany doncs més considerable, amb un nivell de transparència molt òptima, però que en canvi tinguéssim bona part dels nostres nivells de governs locals a la cua, diguem-ne. Per què? Doncs perquè no hagin pogut fer, diguem-ne, la seva tasca des d'aquesta perspectiva també de posar en obert, etcètera, etcètera. I jo crec que aquí doncs el paper d'una institució com la que nosaltres representem doncs hi juga un paper transversal, i juga un paper clau, aquest paper de penetració i ajudar que tots juguem en aquest sistema a una mateixa lliga. Sovint, i acabo amb això, ens trobarem també interpel·lats a quin és el sentit institucional de cadascuna d'aquestes corporacions, perquè acabarem veient que molts ajuntaments, i sobretot m'estic referint en aquells ajuntaments de menys estructura interna i de menys estructura demogràfica, perquè sovint, doncs no sempre, però sovint són dos elements que convergeixen en aquest sentit, doncs acabarem trobant que bona part d'aquesta informació no la publiquen els seus portals de transparència perquè no vulguin. Generalment és perquè bona part d'aquesta informació no la tenen. I no la tenen per què? Perquè durant anys i panys ningú s'ha preocupat d'una forma transversal, efectiva i activa, hi ha hagut diferents accions, efectivament, però d'una forma activa, a que tot això hi sigui. Podríem parlar doncs d'inventaris de patrimoni, podríem parlar de bona part, diguem-ne, de documentació tècnica, més feixuga, etcètera, etcètera. I aquest, jo crec que és el repte que té també una organització com nosaltres, justament doncs per evitar que en tot plegat no se'ns acabi convertint com un bucle i que al final acaben sortint aquelles estadístiques, és a dir, tants ajuntaments no estan complint amb no sé què. Escolti, no, posem-hi també els mitjans doncs perquè això pugui ser efectiu i que quan siguéssim analitzats ho siguem també en termes de país. Molt bé, moltes gràcies, Sandra. Bé, bon dia. Per respondre a la teva pregunta, crec que és interessant que faci una petita introducció del que és la xarxa d'innovació pública, perquè té molt a veure amb la manera com entenem nosaltres la transparència. Per aquells que no ho coneixeu, la xarxa d'innovació pública, i avui que és el dia d'internet cobra més valor, és una xarxa d'empleats públics que per voluntat pròpia, fora de les nostres hores de feina, ens vam posar en comú per impulsar el govern obert i la innovació a les administracions públiques. I a partir d'aquí vam desenvolupar moltes tasques i molts projectes, com el que heu pogut veure mentre esperàvem que l'Ismael arribés al vídeo de què és el govern obert. Aquest spoiler que hi ha hagut a primera hora és un dels projectes que tirem endavant i vam tirar endavant la xarxa d'innovació pública. I a la xarxa d'innovació pública, la transparència, ens preocupa també cap endins, perquè parlem molt de transparència cap a la ciutadania, transparència cap a la població, però les organitzacions i els empleats públics entenem el negoci que implica la transparència? Estem preparats i conscienciats per fer-ho? L'Ismael deia, molts treballadors no tenen accés a la informació per múltiples motius, és cert. A vegades tampoc plantegem donar aquest accés, perquè potser massa sovint la transparència la plantegem com una pèrdua. Què perdo jo si dono aquesta informació, en comptes de què guanyo jo si assigno un rol actiu als meus clients, als meus ciutadans, als meus col·laboradors. Per tant, si fem una mirada exploratòria cap endins del que implica la transparència en les organitzacions i en el sector públic en general, segurament no estem complint amb les expectatives. I és veritat que les rígides estructures del sistema públic, doncs això massa sovint ens fan esclaus del dia a dia. Però entenem que la transparència és una bona oportunitat per
generar nous sistemes d'informació per canviar eines informàtiques, però sobretot és una oportunitat excel·lent per generar un entorn de noves idees, un entorn més productiu, un entorn on es generi valor i, en definitiva, s'incorpori d'una vegada per totes allò que fa el món en general, que és utilitzar la innovació, la col·laboració amb diferents actors a l'hora de produir polítiques i serveis en el nostre dia a dia. Per tant, és important que plantegem també la transparència des de dins i el paper que juguem les persones que hi treballem, que no som només càrrecs públics. Gràcies a les tres intervencions. Ara us plantejaré una altra qüestió. És a dir, la transparència és en les dues direccions? És a dir, en la mesura que l'administració posa totes les dades al seu abast, s'ha d'entendre que els ciutadans també han de posar les seves dades a l'abast de l'administració? Com relliguem la transparència exigida amb la protecció de dades? Ja... estats, potser algú de vosaltres sabrà millor que no pas jo, però em sembla que és Suïssa, no? Que si tu vas pel carrer i un cotxe et talla, pots trucar i demanar, escolta, aquesta matrícula de qui és? I et donen la matrícula, o pots saber el que paga la renda al teu veí. És a dir, totes aquestes qüestions, on hi ha el límit? És una transparència que ens exigim amb les dues direccions? Com ho relliguem amb el tema de protecció de dades? Com ho veieu? Jo crec que l'obertura i l'obertura de dades té sentit tant en el sector públic o com en el sector privat, i després aprofundiré una mica en aquesta idea. Ara, no és ben bé igual ni crec que mereixi el mateix tractament. Per què? Perquè el primer que crec que hem de tenir, o una idea que hem de tenir clara, és que la informació pública és una informació que la tenim gràcies als recursos públics, als diners de tots, i per tant tota la informació pública podríem dir que és una informació de tothom. I per tant, si la tenim ben estructurada, que cal tenir-la ben estructurada, la tenim en sistemes d'informació i ens és relativament fàcil i amb un cost relativament barat publicar-ho, l'hem de publicar. Evidentment, sempre hi ha uns límits, com pot ser la protecció de la intimitat de la persona, la seguretat, etc. No? Límits que en el cas d'Europa són molt superiors als límits que hi ha als Estats Units. I aquí hi ha un decalatge i un problema important en tot el tema de la gestió de les dades obertes i del Big Data. Això vol dir que el sector privat no té obligacions o no és bo que publiqui les dades obertes? Jo crec que les ha de publicar, sobretot, i aquí no hi ha discussió, quan, per exemple, està intervenint en col·laboració públic-privada amb l'administració pública, quan ha rebut subvencions, quan són concessionaris de serveis públics, quan gestionen serveis públics, quan gestionen serveis essencials, i amb això la llei catalana, a diferència de l'estatal, fa una regulació molt més ambiciosa, no? Que fa que si una entitat rep subvencions ha de publicar determinada informació, que si una entitat gestiona un servei públic ha de publicar determinada informació, que si una entitat o una empresa privada és prestadora de serveis públics, encara que no tingui un contracte, per exemple, farmacèutiques, doncs també pot tenir determinades obligacions, o fins i tot les empreses que gestionen serveis generals, aigua, etc. Estan actuant en un àmbit sensible, estan rebent recursos públics i, per tant, han de publicar. Més enllà d'això, el sector privat, les persones, estem obligats a obrir les nostres dades? Jo crec que no estem obligats a obrir totes les dades, però no, això no vol dir que determinades dades hi hagi motius d'interès general perquè sigui obligatori publicar-les si s'estableix per llei, no? Per exemple, jo diria que hi ha moltes diferències culturals. Hi ha països en els quals es publica la renda de tothom i ja no hi ha discussió de si hem de publicar el sou o no hem de publicar el sou del sector públic, dels càrrecs polítics, dels directius, no, es publica la renda de tothom i està absolutament normalitzat i fa molts anys que es publica. És bo, és dolent? Bé, això es portaria un altre debat i on seria partidari, però per tant hi ha diferències culturals que justifiquen diferents posicions. Hi ha alguns temes que clarament s'han de publicar, per exemple amb el tema integritat i corrupció, no? I amb el tema també del moviment de capitals. Això és una de les qüestions que ha generat
una crisi de confiança en les institucions i en la forma de funcionar, la sensació que hi ha regles diferents en funció de si ets una persona normal o si ets un determinat tipus de gran empresa, que la normativa que se t'aplica és diferent, que els impostos que pagues són diferents, que com et relaciones amb el sector públic i amb els directius públics és diferent. Tot el tema d'anar a darrere de les empreses i veure com es prenen les decisions. Això en el marc europeu s'està intentant regular. No? El que no pot ser és que jo col·loco tot el meu capital en un fons que està en un determinat lloc i a partir d'aquell moment tot això és opac, no és transparent, no es té per què conèixer. O jo construeixo un sistema mercantil o un sistema de fundacions que no serveix per la finalitat per la qual existeix la figura de les fundacions o les societats mercantils, però les societats mercantils existeixen perquè la gent arrisqui i no posi en joc el seu capital personal, però no per amagar el seu capital personal i que no haver de pagar impostos, etc. Per tant, sobre això, sobre qui hi ha al darrere de la propietat d'un determinat immoble, si aquell immoble és propietari, si aquell immoble a Suïssa és propietat d'una determinada empresa o Andorra, no? Potser és raro que una empresa tingui tants pisos a Andorra, no? Potser és que no és per aquella empresa ni pel negoci d'aquella empresa, és per l'interès d'un determinat accionista d'aquella empresa. Doncs això, aquestes dades jo crec que han de fonar, i com aquestes n'hi ha d'altres. Ara, si la pregunta és per igual, no? Jo crec que les obligacions que tenim al sector públic són molt superiors, les del sector privat menys. I després hi ha una altra idea, aquí hi ha alguns experts sobre aquest tema, que és quan més públiques siguin les dades, és igual si és del sector privat i el sector, com del sector públic, i més es puguin agregar i més es puguin comparar, millor per la big data i millor pel coneixement de tothom. I el que no pot ser és que determinades grans empreses internacionals tinguin totes les dades nostres i les puguin utilitzar per prendre decisions i, en canvi, el sector públic i la ciutadania no tinguin accés a aquestes dades per prendre millor les decisions. És el concepte aquest de sobirania tecnològica. No pot ser que Google, que fa molt bona feina, o Facebook, que fa molt bona feina amb determinades coses també, tingui molta més informació per prendre decisió que la que podem tenir els governs dels estats, els governs europeus o els ciutadans directament. Per tant, aquí cal trobar un equilibri, i això és un dels grans reptes dels nous marcs reguladors i de les polítiques públiques. Xavier. Jo estic d'acord amb bona part de la primera intervenció que s'hi feia, en què cal discernir molt bé què diferenciem, diguem-ne, sobretot com parlem del sector públic, i per tant ja no només del sector públic estrictament, sinó també d'aquells que relacionen constantment amb aquest sector, amb aquest sector públic. I per tant, des d'aquesta perspectiva em sembla evident, doncs, que aquí les exigències de transparència han de ser creixents. Em genera més dubtes la part del sector privat, i quan dic la part del sector privat, evidentment no m'estic referint doncs els grans lobbistes, perquè aquests, en la mesura que es relacionin amb l'administració pública, doncs ja també hauran d'estar inscrits als registres, etc, etc. I per tant, jo aquí veig més, diguem-ne, una qüestió que requeriria un marc també de seguretat jurídica pels aplicadors, és a dir, sovint ens acabarem trobant també, i de fet ja passa, on hi ha la, diguem-ne, aquella frontera, diguem-ne, divisòria entre l'aplicació de la normativa de la protecció de dades de caràcter personal respecte a l'accés a la informació del que tenim ara. Per tant, jo crec que fora bo que aquest debat, doncs, es tingués d'una forma àmplia, però també, doncs, que es regulés d'una forma precisa, diguem-ne, sobretot perquè el terreny de joc, doncs, fos molt clar i ho situéssim, diguem-ne, en els termes del dret i en els termes, sobretot, per als aplicadors, i ara estic pensant en aquests, en els termes de la seguretat. De la seguretat, diguem-ne, de quina és la informació, però també sobretot la seguretat en aquell que és requerit, de fins a on té la línia d'allò que ha de traspassar. El Jaume, el moderador, referia a una altra cosa, que també era el context europeu. Jo crec que el context europeu és inspirador, evidentment, i hi ha un camp d'aprenentatge en molts terrenys, i aquest probablement n'és un de forma molt àmplia, però després, i no podem apel·lar amb això, ja ho adverteixo, però després hi ha també una part, diguem-ne, de raonament intern, que és de la pròpia, diguem-ne, cultura administrativa o cultura pràctica de com hi anem arribant, i per tant els canvis tampoc poden ser, diguem-ne, molt, diguem-ne, radicals d'un moment a l'altre. Sovint, doncs, haureu sentit, i potser en coneixereu casos,
de professionals del sector privat que quan se'ls ha demanat de participar en càrrecs representatius però no remunerats o en càrrecs institucionals justament no ho ha volgut fer perquè havia d'anar a publicar tot el seu patrimoni. Patrimoni, insisteixo, situat des de la perspectiva privada, per tant, des dels seus elements més privats. Per tant, vol dir que tenim també una cultura, diguem-ne, a desenvolupar amb això. Jo recordo que tampoc fa pas tants anys hi havia, quan relacionaves, per exemple, amb l'àmbit del dret urbanístic, hi havia doncs aquella diguem-ne temerança, no? Aquella diguem-ne espècie de por quan amunt la preguntaven i de qui és aquest terreny, no? Directament darrere d'allà sembla que s'associaven no sé quantes operacions de transformació del sòl, etc, etc. Fins i tot del planejament, quan algú preguntava doncs quina era la qualificació urbanística doncs d'un determinat sòl, no? És a dir, què voldrà aquest? Hem passat d'aquest estadi, diguem-ne, a que el planejament doncs afortunadament és públic, és fàcilment consultable, és a l'accés, però ho hem anat fent amb un itinere en què també el temps doncs, ens ha anat virant. Abans el Jordi plantejava una altra cosa, no? Que és el tema de les subvencions. Probablement també ho teníem situat en aquest terreny. No? Escolta, un ajuntament, quanta subvenció ordenada, diguem-ne, des del punt de vista de la tesoreria, ha rebut d'un determinat ENSA. La va que tenia aquesta informació doncs era també una qüestió que costa, diguem-ne, no? De que es vagi transversalitzant, etc etc. Per tant, jo crec que aquí, des de l'òptica, diguem-ne, del que subvenciona i del subvencionat, des de l'òptica de l'administració contractant i del contractista, des de la lògica del concedent i el concessionari, les exigències han de ser, diguem-ne, creixents, ordenades, però evidents, des de la perspectiva, insisteixo, de la seguretat jurídica, també pel que fa a tot això de la protecció de les dades de caràcter personal, que és rellevant. L'estrictament privat em genera més dubtes, excepció feta, evidentment, quan hi hagi també una línia doncs, que ens situï en altres tipus d'ordenament, ordenaments jurídics, el penal, etc, etc, amb això que dèiem, doncs més vinculat a les operacions mercantils de grans volums. De fet, aquesta tampoc és una qüestió, diguem-ne, que comenci avui. Jo recordo la teoria, diguem-ne, de quan estudiava a la facultat, la teoria del dret penal alemany, no? El dubte de si la persona l'havíem de convertir absolutament en vidre, és a dir, si tot havia de ser absolutament transparent o havia d'haver, diguem-ne, una frontera divisòria, justament també per respecte en aquesta pròpia intimitat, en aquesta pròpia, en alguns casos, i en funció de la informació, dignitat. Per tant, on situem el límit, jo crec que és una qüestió complexa, que és una qüestió que necessita temps i necessita adaptació també, si voleu, cultural o funcionarial o dinàmica o organitzativa, però que és evident que és un camí iniciat que no té retorn. Per tant, com més ràpid fem aquest debat, com més ràpid l'acotem i com més ràpid també doncs, hi posem les regles clares del terreny de joc, millor. És veritat que vivim en un entorn de màxima protecció pel que fa a les dades personals. Europa té aquesta trajectòria i, per tant, en aquest sentit, res a dir-hi, com tampoc el que comentava el Jordi de les exigències del sector públic, res a dir-hi. Però a mi m'agradaria donar-hi una volta més. Els ciutadans, tots nosaltres, cada dia cedim les nostres dades de manera voluntària a companyies telefòniques, aplicacions que portem en el telèfon mòbil, xarxes socials que hi entrem via web, ho estem fent. I no s'ha generat cap revolució social al respecte. Vivim en un entorn interconnectat i estem decidint lliurement fer aquesta cessió de dades i les fem al sector privat. Però què passa? Què passaria si les cedíssim voluntàriament al sector públic? El sector públic es planteja aquesta possibilitat. Hi ha iniciatives on ciutadans voluntàriament estan cedint les seves dades per transformar la manera com es fan les polítiques. En temes sanitaris hi ha moltíssimes iniciatives on la cessió voluntària de les dades, i no parlo de les que té l'administració, parlo voluntari per part dels pacients, està ajudant a investigar en la millora de molts tractaments. I no només en el camp sanitari, hi ha molts altres camps que està passant. Però clar, això implica un tema important, que és que a l'administració hem d'aprendre a fer les coses diferents, a fer el nostre dia a dia diferent, perquè si incorporem la cessió de dades voluntària per part de la ciutadania, vol dir que hem de co-crear, vol dir que hem de coproduir
que hem de deixar de fer les coses unilateralment. Per tant, entenc que aquest és un camp en el qual, més enllà dels aspectes normatius que hi són i per tant, doncs, ens hi hem de referir, el món està avançant molt més i l'administració no podem continuar quedant-nos tan endarrere. Molt bé, ara estem en un moment, com he dit, un punt fundacional i per tant d'una certa, excuseu-me els que sou professors d'universitat, d'una certa inflació teòrica, no?, d'aquesta qüestió, no?, però aquí que hi deu haver regidors, tècnics i alcaldes, doncs ara us faré fer d'alcaldes i de regidors i us posaré davant de dues decisions a veure què faríeu, no?, pensant en el tema de transparència, no? Vosaltres sou alcaldes d'un municipi que s'ha marcat com a objectiu acabar la legislatura amb un 80% de recollida selectiva de brossa. I no hi ha manera, no hi ha manera. Posaríeu un codi de barres associat a cada un dels vostres ciutadans per controlar si reciclen o no? Això que pot ser una animalada es fa a països d'Europa, es fa. O sigui, la decisió de l'Ajuntament, de l'alcalde, per aconseguir el 80% de recollida selectiva que s'ha marcat aquest mandat, gosaríeu repartir bosses amb un adhesiu amb codi de barres a cada un dels habitants? La segona pregunta. L'Ajuntament vostre, doncs, a l'hora d'expressar els comptes econòmics, doncs, veu que té, doncs, un determinat percentatge d'impagats d'IBI. Faríeu pública la llista de morosos dels vostres municipis? Ho dic per passar de la teoria a la pràctica, així diguem-ne, clac. I després passarem a les preguntes del públic, si teniu més preguntes d'aquestes tipus pels alcaldes, pels que seran 10 minuts alcaldes o un quart d'hora alcaldes, doncs benvinguts. Molt bé, doncs intentaré fer d'alcalde una estona. A veure, un alcalde és un polític, per tant, i ha estat triat pels ciutadans, per continuar sent alcalde requereix que els ciutadans el continuïn votant, no només això, sinó que també requereix tenir una xarxa de suport amb els diferents actors, també amb els actors polítics dins del seu partit polític. Per tant, quan pren una decisió, i ha de ser així, i és legítim que ho faci, ha de tenir en compte un ventall de factors. És bo que tingui en compte, i ahir en parlàvem en unes jornades que va organitzar i avaluar, és bo que tingui en compte les evidències científiques que avalen determinades polítiques públiques. I per tant, és bo que quan pren una decisió això ho tingui en compte. Per tant, la primera cosa que ha de veure és, per nosaltres sembla, pel que tu em dius, que una de les prioritats d'aquell govern, i per tant s'ha compromès amb la ciutadania, l'alcalde hi creu, és que vol reduir, vol aconseguir un 80% de recollida selectiva, per tant, per això és important i és bo que hagi mirat en el coneixement internacional, amb les polítiques que s'han analitzat, quines funcionen. Si pel que tu em dius, jo ho desconec, no tinc ni idea, una política que funciona és la de posar codi de barres i, per tant, poder fer un seguiment de com els ciutadans llencen les escombraries, bé, això és un element a favor d'incorporar aquesta política pública, si el marc legal ho permet, que ara ho desconec, que dono per fet que sí. També un polític sempre ha de mirar si el marc legal que ja ho permet i si no ho permet, veure si ho pot modificar o no. Per tant, evidències científiques a favor d'una política pública, en marc legal, però n'hi ha prou amb això, jo crec que no. Un polític també ha de valorar si allò que vol fer, primer aconseguirà la majoria al ple, si no aconsegueix la majoria. Jo crec que hem de parlar amb claredat. Té majoria absoluta. Té majoria absoluta. Bueno, malgrat té majoria absoluta, m'imagino que el partit polític on milita i ell mateix preferirà continuar tenint majoria absoluta, malgrat els governs de coalició també tenen moltes virtuts, de vegades per molts, alguns consideren que més que les majories absolutes. Però tota aquesta reflexió, jo crec que és important que la posem sobre la taula. L'ha de fer el que, per molt que hi hagi una, pot ser que una política hi hagi evidències científiques que és la bona per solucionar un tema, però que en un moment donat s'hagi de matitzar o fins i tot no sigui el moment de posar-la en marxa, perquè si ho intentes provocaràs una rebel·lió ciutadana, ja no ho sé en aquest cas, i per molt que ho aprovis tu, per molt que tinguis majoria absoluta, no ho podràs aplicar. Per tant, el fet, i això té a veure amb un element també del govern obert, que és la participació en la presa de decisió. Per tant, segurament, com aquest tema podria ser conflictiu, potser valdria la pena introduir
la participació deliberativa, parlar amb la gent, veure si aquesta mesura està prou madura, si potser hi ha alguns problemes que implica que no els hem detectat, que potser parlant amb la ciutadania els detectarem, pot ser introduint-hi algun matís, s'implementarà millor. També hi ha una cosa que mai fem, no? que es pot fer i que la llei ho permet, que són els plans pilots. Potser val la pena provar-ho en una zona determinada, allà on genera més consens, o provar-la en la zona que genera més consens i en una zona que no genera menys consens i a veure què passa. Potser quan ho apliquem veiem que els ciutadans que hi posen moltes barreres s'hi troben més còmodes. Per tant, un cop fet tot això, que és analitzar el conjunt de problemàtiques que hem d'analitzar quan prenem una decisió políticament, doncs decidir, que és el que al final li toca a l'alcalde, no? I cada vegada i explicar-ho. Tot això que hem fet, amb el govern obert, ho hem d'explicar. Mira, al final no ho he fet perquè hi ha moltes avantatges, però per aquest motiu ara no toca, ho faré més endavant. O ho faig, però amb aquest matís. I el segon tema, impagats, IBI. Bé, això té a veure amb el que parlàvem fa un moment. Si el marc legal ho permet, que jo crec que ara mateix no ho permetria, però per tant primer caldria modificar el marc legal. Si el marc legal no ho permet, no ho faria. Ara, dit això, hauria de permetre-ho el marc legal? Escolta, si tu jugues dins les regles de joc, tota la protecció del món, però si tu ets un morós sistemàtic, per què no ho hem de fer? Escolta, les comunitats de propietaris ho fem, no? Ho fan, allò morós, i ho pengen a l'ascensor. Jo això ho he vist en algun lloc, no? Aleshores, per què això que és bo quan ens relacionem entre nosaltres no és bo pel sector públic? Aquest veí que està traient els diners als seus veïns i està implicant que els seus veïns hagin de pagar més impostos, doncs és bo que se sàpiga i que ho expliqui, i igual té un motiu, eh? A veure, potser hi ha alguns motius que ho expliquen, no ho sé, i pot tenir les seves justificacions, però d'entrada, si el marc legal ho permetés, que jo crec que no ho permet, jo m'ho plantejaria, però igualment hauríem de tornar a fer tot aquest cicle, costos polítics, parlar amb la ciutadania, evidències científiques que això serveix, perquè igual ara pensem que serveix i no serveix de res, per tant, si no serveix de res, no ho fem, perquè també té un cost per la intimitat de la gent. Xavier, si podeu anar més breument, perquè sí. Molt bé, m'has suggerit una cosa amb això que deies, sobretot al principi, quan deies, escolta, quan tot això ho portem des d'un pla més teòric, sobretot a la necessitat de portar-ho amb un pla pràctic. Em deia un alcalde d'una capital de comarca important, escolteu, tots aquests que teoritzeu això de la transparència està molt bé, però si jo faig cas a tot això que dieu, la propera legislatura el cap de l'oposició seré jo. Per tant, el que estic dient és que quan, diguem-ne, gestionem, i per tant davant d'aquesta pregunta cal veure també quina és la realitat que cadascú gestiona, un ha de ser molt conscient de les seves decisions, lògicament, i dels costos que té, no només dels costos econòmics, també dels costos polítics, perquè al final no es generi això també amb un efecte populista pervers, que és jo prenc decisions i està bé que els governs prenguin decisions, no només fent volar coloms tot el dia, està bé que els governs prenguin decisions, es mullen, assumeixin, diguem-ne, els riscos i les conseqüències, però també en tens uns altres que estan només pendents, diguem-ne, de l'errada sistemàtica o del que no acabi, diguem-ne, de sortir bé, lògicament, doncs, per intentar girar-te l'argument. Jo ho faria, si fos electe, Déu me'n guard, jo ho faria, diguem-ne, Déu me'n guard, perquè és que d'aquí uns anys hi haurà molt poca gent que vulgui ser electes en els ritmes en els que anem, i jo crec que aquest és un sistema que el perdrem tots, faig un parèntesi, o dignifiquem clarament l'estatut de l'electe o el sistema de govern local d'aquest país tindrà un greu problema, tanco parèntesi. Jo ho faria si ho portés en el meu programa electoral, si tingués un govern fort, com estàs dient, i si estés convençut que aquesta és una bona política pel meu municipi i per la meva ciutat, sense cap dubte. El tema dels tributs, lògicament el mateix, hi ha sistemes avui, i probablement hi ha un camp a recórrer claríssim en aquest sentit, de progressivitat fiscal, hi ha sistemes vinculats a bonificacions, etcètera, etcètera, però al final el que hi ha és un estat de dret, i si nosaltres a través d'un estat de dret hem establert unes ordenances fiscals que regulen uns tributs, doncs aquells que no els paguin en el seu timing, etcètera, etcètera, si hi ha una norma que diu que s'ha de publicar en aquest sentit, que amb aquesta meridiana claredat lògicament avui, diguem-ne, no hi és, doncs efectivament sí que ho faria públic. I
després arbitraria sistemes per poder ajudar en aquella gent que per mil dificultats doncs, no poden fer front amb aquestes obligacions. Jo crec que morós per morós és veritat que hi ha un percentatge de gent que ho és sistemàticament, però després també hi ha un percentatge de gent de necessitat i per tant establiria els mecanismes socials oportuns doncs, per poder coadjuvar-hi. Gràcies, Sandra. Bé, jo, com que en els meus plans futurs no tinc ser electa, em sap greu, Xavi, no faré ciència-ficció. Prefereixo centrar-me una mica en la realitat del que és el govern obert. I, evidentment, el govern obert és responsabilitats i obligacions per part de la ciutadania, evidentment. Però primer són obligacions i drets, obligacions pel sector públic i drets pels ciutadans. I crec que ara no estem encara complint amb aquests requisits mínims. Sovint la transparència acaba sent complir lleis. Vosaltres parleu molt de lleis, jo això de les lleis em queda una mica lluny i en parlo menys, però al final la transparència acaba sent complir lleis o complir uns estàndards internacionals que ens donen una puntuació que ens permeten fer notes de premsa durant dues setmanes seguides. Per tant, transparència implica establir una estratègia, definir a on vull arribar i quins estadis, quines fites he d'anar complint per arribar a aquests requisits. Quan arribem a aquest punt, aleshores podrem parlar de les responsabilitats de la societat que en tenim i en tenim moltes. I això vull lligar amb el tema dels IBIs, de la publicació desenfrenada, de tot el que tenim. També estem en un punt on s'està produint una infoxicació, un excés d'informació desordenada important, possiblement perquè no sabem fer-ho diferent, perquè n'estem aprenent, perquè hem de créixer també en aquest àmbit, però la infoxicació acaba generant rebuig i això implica que l'objectiu del govern obert tampoc s'acompleix. Per tant, més que definir què faria jo en un món irreal, prefereixo plantejar la necessitat de qualsevol política o servei de govern obert ha de venir definit amb una estratègia i més val començar per la prudència i acabar per ser agosarats que no volent-ho menjar tot el primer dia. Molt bé, doncs moltes gràcies. Si us sembla, ara, amb permís dels organitzadors, ens menjarem una part, diguem-ne, del temps del Coffee Break i si voleu fer alguna pregunta, alguna qüestió, perdoneu-vos d'aquí, que us he donat l'esquena bona part a la Joana. Doncs estem a la vostra disposició els tres ponents i si convé això mateix. Alguna intervenció? Una pregunta? L'olor de croissant. Res? Penseu que els d'aquí són experts en transparència i ara estan llegint el que penseu. Endavant. Us demanaria que us identifiquéssiu més que res per poder-nos dirigir després. Bé, Josep Maria Altarriba, alcalde de Porreig, poble de 4.000 habitants, 4.000 i poc. Una mica enllaçant amb el que deia en Forcadell, que d'aquí uns anys, si no dignifiquem una mica el tema dels polítics locals, no n'hi haurà. Això de la transparència, vagi per endavant que sóc un ferm defensor del tema de la transparència, però de vegades té efectes col·laterals i estic pensant en aquell regidor, en aquell alcalde, que es veu obligat a publicar totes les seves dades econòmiques, les seves propietats, etc., al portal de transparència, però clar, aquesta persona té parella, té fills que potser comparteixen amb ell, amb aquesta persona, les seves propietats o les seves possessions i no entenc gaire bé per què tothom ha de saber, aquella parella o aquell familiar, el que té quan un altre ciutadà normal no ho ha de declarar. Jo penso que això és un defecte de la normativa que crec que s'hauria de corregir, perquè suposo que aviat començaran a aparèixer plataformes pels afectats dels afectats pels càrrecs electes, perquè és un inconvenient que és important, crec.
Sí, la distinció entre transparència i xafardeig, no? Que seria una mica això, no? com es pot articular o com es pot gestionar això. Bé, sí, aquest és un tema, sobretot en els municipis petits, és veritat. Hi ha un factor cultural important, eh? Vull dir, no es viu igual la publicació de determinada informació a Catalunya i que en altres països nòrdics, això d'entrada. I segurament ara això que genera tantes resistències i que es viu amb una certa incomoditat, d'aquí un temps es viurà diferent, no? I no es viu igual a les grans ciutats que en els petits municipis, vull dir, perquè, bueno, clar, en un municipi de 100 habitants, doncs algun veí mirarà el portal i immediatament això ho sabrà tot el poble. En una gran ciutat, bueno, potser algú ho sabrà, potser t'ho comentaran amb una entitat de la qual formes part, però el conjunt de la gent amb la qual et relaciones no li agradarà. Dit això, això té a veure, bueno, amb com s'ha viscut la política durant els últims anys, amb la crisi de confiança en les institucions, amb una determinada forma opaca de prendre determinades decisions. Això ha generat una resposta que ha tingut unes conseqüències legals a la llei de transparència catalana, però més enllà d'això, eh? La llei de jo, per exemple, com a càrrec, tinc unes obligacions que són aquestes, com a conseqüència de transparència, però a banda d'això se m'aplica la llei de blanqueig de capital i haig en el banc li haig de donar, fer una declaració d'activitats, donar-li la meva renda, la de la meva dona, si no ho faig cancelen les, no em deixen fer servir les targetes de dèbit i de crèdit, i això és el, bueno, és la conseqüència de determinades coses que no s'han fet bé. Quan creem un clima de confiança suficient, potser aquestes coses ja no caldrà tornar-les, potser podrem fer un pas enrere, o potser veurem que aquesta transparència, quan t'hi acostumes, doncs tampoc passa res. Com tot, s'ha d'anar, és veritat, una certa gradualitat, potser caldria haver distingit amb la llei, no només amb aquest tema, sinó en altres, els municipis més petits, dels mitjans i de les grans institucions. Potser hauria d'haver-hi temps d'aplicació de la llei que haguessin estat diversos, una certa gradualitat, però això no ha estat així. Malgrat això, jo, francament, amb aquests temes, crec que cal fer un esforç de transparència, d'obertura, no només amb el sector públic, també en el gran sector privat. Hi ha determinades coses que estem acostumats a entendre que no han de ser públiques, que jo crec que no hi ha cap problema que ho siguin. I després hi ha un tema addicional amb el sector públic. Els que ens dediquem a política, hi ha un tema relacionat amb l'ètica, que és l'exemplaritat pública, i per tant la gent ens demana més, i nosaltres hem d'assumir que ens demanin més que la resta, i qui no vulgui assumir-ho, doncs no es pot dedicar a la política. I així és. No se'ns apliquen les mateixes normes ètiques quan no és la mateixa l'ètica pública que l'ètica privada. I ha de ser així, des d'una mirada republicana, no? Republicana en el sentit ampli, en el sentit històric, jo crec que és així. Ara, hi ha matisos, gradualitat, potser en algun punt ens hem passat de mida, això ho puc compartir, però com a concepte jo en soc partidària. La meva mirada és més d'ordre pratiana, de la mancomunitat, d'ordenar el país, d'equilibrar el país i fer que tothom estigui on estigui, tingui els mateixos drets i també les mateixes obligacions. I jo crec que s'hi referia ara al Jordi, però és veritat que som on som. El legislador no respecta la simetria que té el país. I ho dic en forma categòrica, però és la realitat del que ens trobem tot sovint. Dels 948 municipis que tenim en aquest país, 500 no arriben a 1.000 habitants. Si ho situem a Barcelona, dels 311 municipis que componen les comarques de Barcelona, dels 311 municipis, 94 no arriben a 1.000 habitants. 60 no arriben a 500 habitants. Per tant, Puig-reig és dels grans, en els termes del que estic explicant. Clar, si la mirada és igual per Puig-reig, que és igual per Sant Jaume de Frontanyà, o per Gesclareny, o per qualsevol dels teus veïns, que per l'Hospitalet o per Barcelona, doncs home, alguna cosa probablement doncs hauríem de ser capaços de posar-hi, diguem-ne, per allò que deia al principi, per tractar-ho també amb un pla d'igualtat. Però és veritat que el sistema institucional català també contempla totes aquestes capitals i que, per tant, doncs ha d'haver unes exigències mínimes per tothom, però jo sóc del parell que després ha d'haver una gradualitat en determinats conceptes. Probablement a Puig-reig ho desconec, però gairebé hi posaria molt foc,
La discussió no és el sou de l'alcalde, crec que no és perquè no en té, ni els eventuals dels que disposa l'Ajuntament, perquè tampoc en té, i com aquests, la gran majoria dels que jo he dit. En canvi, les obligacions que ha de publicar el portal, etc, etc, sí que en són les mateixes, i d'aquí allò que deia al principi de la capacitat també de la Generalitat, de les Diputacions, etc, etc, d'ajudar-vos, diguem-ne, en aquest sentit. Ara bé, jo crec que hi ha una cosa també en positiu d'aquesta part de la transparència, lògicament, més enllà de la millora del sistema, que és posar també rigor. Al final l'alcalde s'ha canviat el cotxe pel que cobra l'Ajuntament, però en realitat no cobra de l'Ajuntament. Per tant, aquest exercici actiu de transparència, diguem-ne, jo crec que el que fa també és desmitificar ja no allò que dèiem, diguem-ne, de la xafarderia, sinó moltes vegades de l'especulació, diguem-ne, no?, que es dona en aquesta microrealitat. Però jo, per això ho he insinuat al principi, doncs crec que en aquesta matèria, com en tantes altres, més enllà del pla teòric, hem de baixar també la realitat i ser conscients de la realitat que trepitgem. I acabo dient, el que he dit dels electes no ho he dit per una mera provocació, ho he dit perquè m'ho crec i jo no he estat mai electe i no en soc ara. Jo de professió soc funcionari de l'administració local, dels cossos d'habilitació, però he treballat molt i treballo molt amb els electes i veig les responsabilitats que teniu, les dificultats que teniu per l'exercici del càrrec, diguem-ne, les limitacions que hi ha, la poca retribució que hi ha, les obligacions d'ordre judicial que teniu a tota hora sobre la taula, i és veritat que la política ha de ser una vocació, però que no ens passem tampoc que ens convertim en determinades parts del territori en màrtirs més que en persones amb una vocació del públic, diguem-ne. Per tant, jo crec que aquí també necessita una certa mirada com és el país, asimètrica, però alhora exigent i rigorosa en funció de cada realitat local. Allò que, ara està, no està de moda això de citar l'Estatut, però allò que l'Estatut d'Autonomia en deia el principi de diferenciació. No podem tractar igual realitats absolutament diferents. I tot i això, hem de tenir un marc homogeni, global, que ens empari una mica tots com a sistema institucional. Doncs, per la meva banda, estan molt d'acord amb el que ha comentat el Jordi. A mi el que em preocupa més, Josep Maria, és que al final el que acaba interessant de la transparència són els sous, els salaris i, en definitiva, la tafaneria. Perquè això diu molt de la nostra societat, diu molt de com som. Els pocs indicadors que tenim en l'àmbit de la transparència ens diuen que les pàgines més consultades és els salaris, el que cobra la gent. Però jo vaig un pas més enllà encara. L'Ismael al principi parlava de mediadors, de la premsa. La premsa ara té moltíssima informació a les pàgines web de transparència, moltíssima. Es podrien fer articles, reportatges, afinant molt el que fa el sector públic. En llegiu? Hi ha alguna secció a la premsa? No. Per tant, tampoc interessa als nostres mediadors, d'acord? Per tant, més enllà de com tenim configurat poblacionalment el nostre territori, el que ens hem de preguntar són les nostres quotes de nivell democràtic. I ja comencem a estar una mica madurs amb això, i per tant, és entre aquelles responsabilitats del govern obert que parlava abans de la ciutadania, aquesta també la tenim, no fixar-nos només en els safarets. Molt bé, doncs si us sembla, si no hi hagués cap més qüestió per aquesta taula, la donaríem aquí per acabada, no abans, sense agrair a tots tres ponents les seves intervencions, i que em perdonin per la gosadia d'haver-los fet alcaldes per una estoneta. Gràcies. Gràcies.